Visco, que això ho porto molt malament, visco sola. Avui ens han ensenyat els jardins de l'hospital i moltes herbetes les coneixem i entre totes han sortit receptes. El més important aquí és que agafin confiança entre elles per després fer-se amigues. El que fèiem és donar-los molt d'espai, que se sentin tranquil·les. Per altra banda, després el fet de fer tallers, una vegada agafes els llapis i els colors i vulguis o no, se te mouen, unes certes emocions. No coneixia ningú, però la veritat, persones molt amables, molt maques, totes ja portem una història dintre que podem explicar-los de si tens nets o si tens fills o de què treballaves. Nosaltres partim de la base de que la cultura cura. El que tenen ganes és de gaudir, de conèixer i de compartir soletats. I això és meravellós.